L'exposició Mirem el passat amb ulls de dona ens apropa a plec de fotografies que ens acosten al món de la dona a Barcelona durant el primer terç del segle XX. Les fotografies procedeixen de l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona i de l'Escola de la Dona i estan fetes per un seguit de fotògrafs que van ser ben destacats en el seu moment. Tots ells van ser homes. Entre els seus noms podem destacar els de Josep Maria Sagarra, Josep Gaspar, Alejandro Antonietti, Adolf Mas, Frederic Joan d'Alegret o Antonio Gallardo i Garriga. Tots aquests fotògrafs van participar en diferents publicacions de la premsa de la seva època, que podien ser publicacions esportives, publicacions satíriques o simplement el fotoperiodisme. No hi ha cap dona representada, no hi ha cap fotògrafa representada, i això ens diu, també ens parla de la discriminació que la dona patia en aquesta època en la que es començaven a fer les primeres reivindicacions a la societat. De fet, en aquesta època, entre 1900 i 1930, que és el context que apleguen les fotografies, la dona està buscant espais de sociabilitat perquè està en una posició d'invisibilitat. El relat tradicional que s'ha fet és un relat des d'un punt de vista androcèntric, i això ha fet que la participació de la dona i la mirada de la dona hagi estat invisibilitzada. És simptomàtic que no tinguem fotògrafes destacades, dones, i això ens parla molt de la discriminació de la dona en aquella època. Així com a d'altres països europeus com Alemanya, on tenim fotògrafes com Marian Breslaua o Gerda Taro, i fins i tot el País Basc amb Eulàlia Abaitua, a Catalunya encara no comptem amb fotògrafes que ens mostrin aquesta realitat amb ulls de dona. Sí que tenim un cas que ara estem començant a descobrir, que és el de May Rahola. L'exposició està dividida en quatre àmbits temàtics. El primer d'ells seria el de cures, que ha estat un paper tradicional de la dona. La segona secció és la d'educació, una tercera secció seria la societat i una darrera secció que seria la representada pels esports i el lleure. Podríem fer una al·legoria i parlar de la participació de la dona a la societat, que aniria des de la part de les cures, que seria la part del relat tradicional, fins a aquesta apertura i participació de la dona a la societat representada pels esports i l'educació. La dona vol trobar i reivindica els drets d'igualtat amb l'home. La secció de cures aplega un conjunt de fotografies que ens acosten al treball que les dones han fet tradicionalment en institucions com poden ser la Casa de Maternitat o la Casa de Caritat. Ambdues institucions van ser impulsades per la Diputació de Barcelona, arrenquen al segle XIX. El context de les fotografies és el 1900-1930, Barcelona en aquest moment està immersa en canvis importants. A nivell econòmic tenim un procés accelerat d'industrialització. A nivell de comunicació tenim els mitjans que cada vegada arriben més gent. A nivell polític tenim la irrupció del catalanisme i a partir de 1914 l'entrada de la Mancomunitat de Catalunya. Però tenim que, tot i que aquesta societat cada vegada és més moderna i més cosmopolita, trobem que el paper de les dones encara està a l'ombra. És un paper que encara ha de trobar la seva visibilitat. I ens mostren aquest treball que tradicionalment han fet les dones d'assistència als sectors més desafavorits de la societat. La Casa de Maternitat era una institució que acollia dones solteres i casades que esperaven els fills. Era una institució que es trobava al barri de les Corts, llavors independent de Barcelona, quan es va crear el 1878, i que donava assistència a aquestes dones, que eren sovint rebutjades per la societat. La tasca de cuidar a les mares i a les criatures ha estat una tasca tradicionalment femenina, que en el passat portaven a terme les monges i que a partir d'aquesta època també porten a terme altres dones. La Casa de Maternitat va ser una institució modèlica des de diferents punts de vista perquè va comptar amb instal·lacions molt modernes, tan modernes com les que podien tenir altres països en els que Barcelona s'emmirallava, com Alemanya o Suïssa, que eren les pioneres en aquest tipus d'institucions assistencials.
D'aquesta manera, la casa de maternitat disposava de sales de quiròfans, sala per a nens lactants, per a sala de biberons. Una de les fotografies ens mostra, per exemple, la sala d'helioteràpia, que era una sala on es feia un tractament de curació a partir dels rajos de sol, i que ens mostren aquest esperit molt propi de l'època, de començaments del segle XX, preocupat pel contacte amb la natura i d'aquest enfortiment de la salut amb els espais oberts, que va ser una de les raons per les que es va traslladar la casa de maternitat antiga a la moderna, a la zona que era oberta, verda de les Corts. La ciutat de Barcelona a finals del segle XIX, principis del segle XX, es va caracteritzar per molt de moviment social degut als grans canvis econòmics, polítics i socials que es van viure en aquell context. Les dones van ser protagonistes d'aquestes revoltes, d'aquests moviments socials, tot i que la història no ens ho hagi explicat. Els canvis socials, econòmics i polítics de la ciutat de Barcelona van venir provocats en gran part pel procés d'industrialització de la ciutat. Es va caracteritzar per la gran quantitat d'indústries tèxtils que van formar part de la història de la ciutat. En aquestes indústries tèxtils, les dones hi van ser molt protagonistes. De fet, se sap que el 80% de la mà d'obra de les indústries tèxtils era femenina. I a les cases també treballaven en tallers que estaven relacionats amb l'ofici de la moda i de la costura. El fet de que les dones treballessin a casa seva, realitzant treballs d'arts i oficis o treballs d'encàrrecs de costura, era rellevant pel tema de que la dona havia de continuar estant a la casa. El fet de que la dona treballés fora de casa era una circumstància que la societat no s'hi podia permetre, perquè la dona havia de continuar estant a casa realitzant les tasques domèstiques i les tasques de cura cap als fills, al marit o altres familiars. L'Escola de les Dones va ser protagonista a finals del segle XIX de la professionalització de les dones. Va ser una modista de Barcelona, la senyora Carme Ruiz de Alà, que va descobrir que les dones tenien necessitats d'aprendre l'ofici de cosidora, de modista, de planxadora i poder millorar d'aquesta forma les seves condicions laborals. Altres oficis que ocupaven la dona en aquells moments van ser els relacionats amb els estudis superiors. Les que tenien accés als estudis superiors eren les dones benestants i burgeses. D'aquí que fossin elles les que ocupaven càrrecs de mestres, de llevadores, molt importants en la seva època. També tenim la figura de la botiguera i també tenim la figura de l'administrativa o de l'empresària. Barcelona estava caracteritzada per molts moviments socials que volien reivindicar drets de les persones que hi convivien en aquells moments. Les dones van ser protagonistes d'aquestes revoltes i podem distingir dos tipus de revoltes. Per una banda tenim les revoltes de les dones de classes populars i per una altra banda tenim les revoltes o els moviments de dones de les dones de classes benestants, cultes i burgeses. Les dones de les classes populars van protagonitzar revoltes en aquells moments a la ciutat de Barcelona quan, per exemple, van pujar el preu del pa o quan obligaven els seus fills a anar a les guerres. Eren unes dones que reivindicaven els drets de tot allò que afectava la seva família. Les dones de les classes benestants tenien unes altres preocupacions i elles volien que les dones tinguessin dret a l'educació, dret al vot i drets laborals. L'any 1907, en el primer número de la revista Feminal, que va ser una revista molt interessant del món de les dones que va dirigir la periodista Carme Carr des de l'any 1907 fins al 1917 de forma continuada, ja va mostrar unes fotografies d'unes dones a Londres que s'estaven manifestant de forma tumultuosa per lluitar pel seu dret a vot. Com era un moment tan convuls a nivell social, econòmic i polític, hi havia molts moviments socials, hi havia molt de moviment al carrer i les dones hi eren protagonistes. Però no va ser fins a l'any 1931, amb la proclamació de la Segona República, que Clara Campoamor va aconseguir el dret de sufragi universal, on les dones de més de 23 anys, iguals que els homes, van poder començar a votar. Les dones de les classes benestants
les dones burgeses, les dones més cultes, van protagonitzar moviments de dones i van encapçalar moviments per lluitar pels drets de les dones que no tenien assolits. El dret a l'educació no era un dret universal, i molt menys per les dones. Les dones de les classes benestants sabien que la cultura alliberava la dona i que era a través de la cultura on es podia incidir a nivell polític i on les dones podien ser econòmicament independents i podien tenir un pensament lliure. La pràctica de l'esport per part de la dona va ser una conquesta important en la reivindicació dels seus drets. Des de bon començament, els homes van veure amb mals ulls la pràctica de l'esport perquè ho pensaven que tergiversava el rol tradicional de la dona. En canvi, des del punt de vista femení, l'entrada en el món dels esports era vista com un element de llibertat. Va ser la burgesia la que va introduir la pràctica de l'esport entre les dones. Des de bon començament va ser un esport, una pràctica esportiva restringida, però a poc es va anar fent popular. En aquest sentit, la Mancomunitat va portar a terme una tasca important de difusió de l'esport entre les classes populars i d'aquesta manera la dona a poc a poc va anar vencent els obstacles que trobava en aquesta carrera per visibilitzar-se dins de la societat. Al començament la dona va trobar força obstacles en aquesta participació dins del món esportiu. Per exemple, podem esmentar que en la celebració dels Jocs Olímpics de 1900 només se li va deixar participar en dos esports de manera molt minoritària, com era la natació i el golf. El tennis va ser un esport popular entre les dones i, a mode d'exemple, cal esmentar la fundació del Club Femení d'Esports, creat a Barcelona el 1928 i que anava més enllà de la seva funció purament esportiva, ja que es feien també conferències i es prestava un servei de biblioteca. Podem esmentar a les germanes Marnet, que es van fer molt populars en la seva època, i que una d'elles fins i tot va estar a punt d'anar als Jocs Olímpics de París de 1924, però la mare no li va deixar. I també tenim, per exemple, els noms de Rosa Torres, que sí que va participar en aquests Jocs, al costat de Lili Álvarez, en un partit de dobles, i van quedar en una posició de quarts de final. Una altra esportista destacada és Ana Martínez de Sagi, que també va ser tenista i que va ser una de les organitzadores dels Jocs Olímpics Populars que s'havien de celebrar l'estiu del 1936 i que, arran de l'esclat de la Guerra Civil Espanyola, no es van poder celebrar. Aquests Jocs Olímpics es van organitzar com un boicot, com una alternativa a moda de boicot als Jocs Olímpics que havien organitzat els nazis el 1936. En l'exposició també podem trobar un apartat dedicat a l'excursionisme. L'excursionisme és una tradició molt arrelada a Catalunya, que es remunta a finals del segle XIX i que es contextualitza en un moment en què els països estan redescobrint el seu passat i estan també fomentant aquest apropament amb la natura.